Els armats de Mataró encara no han rebut el títol de soldats de la pau. 365 dies després de la visita de l'entitat mataronina a la ciutat del Vaticà, on van visitar Benet XVI, els armats no han aconseguit el reconeixement que van anar a buscar. I és que asseguren que la gestió està en tràmit. Ja està reconegut, l'únic que ens falta és el paper, però vaja. Inclús la Secretaria d'Estat del Vaticà doncs ja també ens ho ha reconegut. Vull dir, llavors doncs estem a l'espera d'aquest document escrit. En dues ocasions els armats han visitat el Vaticà. El 1986 van anar-hi per primera vegada, van saludar el papa Joan Pau II i aquest els va nomenar soldats de la pau. I el 2008 van visitar Benet XVI amb l'objectiu de rebre el títol per escrit. L'objectiu primordial era que a la primera vegada que vam anar fa 22 anys, el Sant Pare, que era Joan Pau II, quan ens va veure, doncs, l'home va quedar bastant copsat de què érem i què fèiem, i tot i que va dir, que era una frase que la va dir així, ens diu, tot i que els romans van ser els que van fer penjar a Crist i matar-lo a la creu, doncs crec que no, que vosaltres sou, bueno, ja es veu, la idea és totalment diferent, i per lliurar-nos una mica d'aquest mal ens va anomenar soldats de la pau. Un any després els membres de l'entitat fan balanç i asseguren que va ser una activitat que mai oblidaran. Ara bé, aquest any passat, doncs, com hi vam anar-hi, esclar, estava tot ja molt més ben preparat. El que passa que ens vam trobar, doncs, en vez de fer-ho a la plaça del Vaticà, o sigui, a la plaça de Sant Pere, es va fer a la sala d'audiències que fan els dimecres. I esclar, el Sant Pare doncs, estava més lluny que no pas doncs, a Joan Pau II, vull dir, etcètera, etcètera. Però vaja, dintre de tot, els que van anar-hi aquest any els hi va agradar molt perquè va ser un viatge doncs, molt, molt maco. La valoració molt correcta en quant a tots, molt correcta la recepció que ens van fer al Vaticà, molt correcta i molt diferent de la primera que havíem fet. Sigui com sigui, són optimistes i esperen rebre el títol al llarg d'aquest any. Els Armats de Mataró són una entitat amb més de 300 anys d'existència, que actualment comencen una altra etapa amb noves cares al capdavant de la seva gestió.